L'alcaldessa este matí hem presentat al registre d'entrada una proposta de nou reglament orgànic de funcionament municipal per a l'Ajuntament de Carcaixent. Esta proposta incorpora una part important de les actualitzacions a la normativa espanyola i valenciana en matèria de règim local que ja fa molt de temps van revisar els tècnics municipals en un document que, tot i presentar-se en comissió informativa, no es va debatre. De la mateixa manera, la proposta també conté disposicions noves encaminades a facilitar la participació en la vida municipal, fet que considerem molt important de cara a aproximar la institució i el seu funcionament a les persones i associacions de Carcaixent. Nosaltres entenem que l'actual reglament, pel temps que fa, que va ser aprovat i pels canvis haguts des d'aleshores, té moltes mancances que de vegades, bé per la interpretació que se'n fa de la redacció, bé per la falta d'actualització, provoquen problemes que podrien estalviar-se amb una redacció actualitzada. Per això, des de Bloc Compromís, li demanem que disposi el necessari per a fer arribar a tots els grups municipals una còpia de la proposta que hem redactat i que enceti un període d'estudi i debat amb la finalitat de poder presentar en el plenari ordinari del mes de juliol pròxim una proposta de nou reglament, en substitució de l'actual en vigor, que compti amb el màxim consens possible i que pugui ser aplicat el més aviat possible. Avui ha sigut una mostra de que això és necessari. Senyora, al major de Raíz, vicepref, li demane al senyor secretari que se faci càrrec per a que ho repartisca en diferents grups i coincidim en la qüestió, perquè nosaltres com estem en el mateix línia, no sé si en la mateixa línia, però en el mateix objectiu que vostès de mirar una modificació per a millorar, modernitzar i ficar al dia el reglament que està un poc ja de rosca. El que sí que li demano és que, com a que suposo el senyor secretari d'aquest document, el faci arribar a diferents grups per a que nosaltres cada un mirar-ho. I també nosaltres, allò que tinguem, podem passar-ho, mirar-ho en el pròxim pleno o en diferents plenos. Entre el suport de paper i ens oferim també a donar-lo el suport informàtic per a que puguen vostès fer les esmenes que consideren.